és la vida que se'ns va prometre. Tot sembla ara un somni tan distant, sempre a les ordres d'algun fals profeta que s'ha oblidat que aquí tots som iguals. Ens ho paguem amb la mateixa pedra, tants cops abans ens ha fet baixar el cap. Quantes lliçons ens ha donat la història, és el moment de recordar qui som. Seguirem endavant, seguirem lluitant, i tenim tan poc a perdre. Per l'avui i pel demà, pels que han d'arribar, fins a conquerir la glòria. Alcem les veus com si fossin espases, sense l'avui mai no tindrem demà. La convicció és la nostra cuirassa, plantarem cara a aquell que ens vulgui mal. És l'apatia el que ens torna dèbils, és l'avarícia el que ens torna esclaus. Serà la unió el que ens faci forts i lliures, serà l'amor el que ens... ...atges i comentaris a les xarxes socials amb el hashtag Pren Partit. Comencem l'acte amb la música dels Rifenys i Siguan Van. Thank you.
seres por un día y su adero está en la baja. Catalunya. Yeah.
Gràcies. Moltes gràcies, i si quan van. Avui estem molt contentes de comptar amb la vostra música i amb la vostra lluita. Des dels Països Catalans no podem fer res més que mirar cap al RIF, mirar amb respecte i solidaritat per donar-vos tota la força, per donar tota la força a un poble que pacíficament està reclamant el que li pertoca, els seus drets. Per això, avui hem convidat a participar a un figuerenc i rifeny, membre del Comitè Gironí de Suport al Moviment Popular Rifeny, Zuhair Rotbi. Bona tarda. Bona tarda a tots i a totes. Com han dit els meus companys, jo sóc en Zoer, d'aquí de Figueres, i vinc del RIF. Sóc originari del RIF. Doncs avui estic aquí per explicar una mica la situació a lo que està passant al RIF. Demà farà 10 mesos que hi ha unes protestes al RIF, a la regió del nord del Marroc. 10 mesos que la gent surt al carrer, mobilitzacions pacífiques i amb unes demandes socials, socioeconòmiques. Aquestes protestes van ser a causa de la mort del peixater Mohsin Fikri, allà a l'octubre de l'any passat. Des de llavors, al RIF, a tot el que és el RIF, hi ha mobilitzacions quasi diàries. Mobilitzacions que van sorgir primer per aquesta raó, per la mort d'aquest jove de 31 anys, però aquest moviment que es va articular després era un moviment per demanar l'aclariment dels fets que van portar a l'assassinat d'aquest noi. Però més tard aquestes reivindicacions van sumar altres reivindicacions que són reclamacions socials. Aquestes reclamacions socials són uns drets bàsics de qualsevol persona. El moviment que s'ha articulat és un moviment de joves d'entre 18 i 30 anys, joves que són universitaris, joves a l'atur, joves que són de diferents moviments socials,
i que van i que estan indignats amb la situació que es viu al RIF, una situació de precarietat econòmica, de precarietat social. Això va portar a que s'articula aquest moviment, el que es diu ara avui en dia moviment popular rifent. Aquest moviment, moviment va establir unes reclamacions bàsiques, que són unes reclamacions molt concretes, que són que es demanen hospitals, es demanen universitats i es demana feina. I també hi ha una demanda que és l'aixecament de la militarització sobre la regió de RIF. Per tant, són quatre demandes concretes. Aquestes demandes van tenir un ressò a la societat, al poble. El poble les va entendre, les va fer seves. I a partir d'aquí el moviment comença a créixer, a ser gran, a expandir-se, a saltar de poble en poble, de ciutats en ciutats, i cada vegada se suma més gent. L'estat del Marroc no va entendre aquestes demandes, i el que va fer el Marroc va respondre amb més militarització. Actualment, a la regió de Lucemas hi ha uns 25.000 efectius de forces de policials i militars. Estem en una situació que hi ha més de 370 persones detingudes. Això va ser en tot aquest temps de 10 mesos. 10 mesos és un moviment que va, la presentació ho van definir molt bé, és un moviment pacífic. I amb aquestes persones a la presó, el que s'ha fet és encara ha fet pujar les protestes, encara ha fet agreujar la situació. Ara mateix, les reivindicacions que té aquest moviment, és la primera és la llibertat de les activistes, però també les demandes que he comentat abans. La regió de RIF és una regió molt coneguda històricament. Històricament, aquest últim segle va estar colonitzada per l'estat espanyol. Aquesta regió és una regió que mai ha acceptat els colonitzadors. Mai ha acceptat Espanya, mai ha acceptat a França. I amb el Marroc està passant el mateix. El moviment rifent també s'ha articulat a Europa. A Europa s'ha articulat en diferents grups, en diferents comitès. A nosaltres, a Girona, a les comarques de Girona, també hem constituït un grup de suport. Amb aquest grup el que intentem ajudar és donar a visibilitzar aquest moviment, les seves demandes, i també buscar complicitats a la societat catalana i a la societat espanyola i a nivell d'Europa. També volem pressionar les institucions i d'aquesta manera es tinguin en compte la violació de drets humans que està infringint l'estat del Marroc cap al poble rifent, cap al poble amazic. Nosaltres, des del moviment popular rifent, a tota Europa, ha convocat una manifestació per aquest diumenge 30 de juliol a Barcelona. Una manifestació que participarà molta gent. Vindran gent de diferents ciutats europees, de Brussel·les, de París, d'Amsterdam i d'altres ciutats, i també de Catalunya, i també de la resta d'Espanya. En aquesta manifestació, que coincideix amb la festa del tro, hi ha rumors que el rei deixarà en llibertat a les activistes. Però nosaltres no ens confiem i nosaltres seguirem pressionant des d'Europa
perquè el que està passant al RIF és molt greu. Els mitjans de comunicació oficials estan desapareguts. No surt a les notícies. Estem parlant d'un moviment de joves, un moviment pacífic. Les seves demandes, hem dit abans, són socials. Fins ara no ha articulat cap reivindicació política, tot i que l'estat del Marroc fa veure que hi ha intencions polítiques o reivindicacions polítiques. I això li dona dret o li dona legitimitat per reprimir, per detenir i per empresonar a les activistes. Nosaltres, a Figueres, estem intentant de presentar una moció a l'Ajuntament de Figueres per buscar el suport dels grups municipals perquè ens donin suport al moviment popular rifent. I també ho estem fent a altres municipis d'aquí, de les comarques de Girona, i intentem, i també ens agradaria, que aquesta moció arribés al Parlament de Catalunya i, per què no, també al Congreso de los Diputados. Podria estar parlant molta estona sobre el moviment popular rifent. Podria parlar de les accions que fa, la creativitat que ha demostrat aquest moviment. Les mobilitzacions són totes novedoses, manifestacions amb espelmes, manifestacions amb flors, campanyes de difusió a les xarxes socials, accions a les platges, fins i tot a les platges el règim del Marroc reprimeix els manifestants, fins i tot a les platges. A les platges, els reprimeix a les muntanyes, els reprimeix a tot arreu. Però aquests joves del moviment popular rifent han perdut la por i no estan disposats a tornar a les cases. El moviment, des del primer moment, quan va articular les demandes, va dir: si s'atenen aquestes reivindicacions, nosaltres tornarem a les nostres cases. Però si no, estarem al carrer, estarem als carrers, no abandonarem els carrers. I de fet està sent així. El moviment està rebent una repressió brutal, detencions. També fa una setmana, justament el dijous passat, que hi havia una manifestació que ja va ser convocada abans de que hi hagués els detinguts. Aquesta manifestació va ser durament reprimida, deixant un mort, tot i que el règim no el vol declarar, un mort que està en coma, i no sabem res d'aquest noi, un noi de 24 anys. I la situació no pinta per a bé, no pinta per a bé. Nosaltres des d'aquí, des de la diàspora, estem molt preocupats per la nostra gent, per els nostres familiars. Jo sé que molta gent aquí sap el que està passant perquè són persones que estan conscienciades, que estan en moviments socials, etc. I tenen informacions, però també hi ha molta gent a Figueres i arreu que no saben el que està passant al nord del Marroc, que no saben el que està passant a dues hores de Barcelona en avió, a 14 quilòmetres del Gibraltar, al nord del Marroc. És molt greu. Compartim un espai que és la Mediterrània. Compartim moltes coses. Però a vegades estem molt allunyats de la lluita cada dia. La democràcia és a tot arreu, no només a Espanya, a Europa. També la democràcia la necessitem arreu. Per acabar, vull dir un parell de dites del líder o del president de la República rifenya, Abdelkrim, el senyor Abdelkrim. Va dir: en la llibertat no hi ha solució intermitja, no hi ha solució mitjana. I una altra dita que va dir l'Abdelkrim, que
quan el colonialisme, una victòria del colonialisme és una derrota nostra. I una victòria del poble és una victòria nostra, independentment del lloc on passi la lluita o la guerra. És tot i gràcies per escoltar-me. Moltes gràcies, Zoer. A Figueres hi viuen molts rifenys i rifenyes, treballadors i treballadores que sovint són triplement discriminades. Les lluites són diverses i compartides, i avui estem aquí per reivindicar una nova república, on els drets de les treballadores no siguin anecdòtiques. Una nova república com la que ja van imaginar Narcís Monturiol i Abdó Terradas des de Figueres. Ells van prendre partit per la república en el moment històric que els hi va tocar viure, perquè viure vol dir prendre partit, com també han fet els companys i companyes del Comitè pel Transport Sanitari de Girona. Els convidem a pujar a l'escenari per explicar la seva lluita. Ivan Codinat i Juan Rodríguez, del Comitè del Transport Sanitari de Girona. Bona tarda, gràcies a l'organització de l'acte per poder assistir amb la invitació que ens van fer. Som companys del transport sanitari d'aquí a Girona i podem afirmar a dia d'avui que externalitzar els serveis essencials té conseqüències. Val. Nosaltres, com a treballadors, portem 10 anys patint aquestes conseqüències degut als concursos públics que crea l'administració per no tenir problemes ella a l'hora de gestionar el món laboral dels treballadors. Externalitzen el producte amb empreses de capital risc on el seu únic objectiu és el benefici. El benefici pur i dur, beneficis que ronden els 12, els 13 i els 14% de la licitació del concursos. Nosaltres demanem a l'administració que corregeixi i que no externalitzi més serveis essencials, com no ho fa amb el cos de Mossos d'Esquadra ni amb els bombers de la Generalitat. Estem en una situació que comença a ser límit. Aquest últim concurs, el transport sanitari de Catalunya, que actualment ha adquirit un terç del transport sanitari a tota l'autonomia... Disculpeu. Ha fet una rebaixa de 1.400.000 euros del pressupost que havia plantejat la Generalitat. Intentant mantenir els mateixos beneficis que tenia en els anteriors anys. Què vol dir? Que tota la plantilla del transport sanitari veurà afectada el seu salari per tal que aquesta empresa intenti mantenir aquests beneficis. Els treballadors, cansats ja de tota aquesta situació i votat per assemblea, han decidit que a partir de l'11 d'agost, cada divendres, de les 10 del matí a les 12 del migdia i de les 2 de la tarda a les 6, convocarem vaga indefinida per mostrar rebuig a com actuen totes les empreses del territori català, ja sigui el transport sanitari o altres serveis essencials. Us demanem la vostra col·laboració i la vostra comprensió. Sabem que l'usuari, quan nosaltres fem vaga, és l'afectat, però no tenim cap més solució. I per això, per aquest motiu, estem aquí per explicar-ho, per dir que s'emporten molts i molts de milions de les nostres butxaques que podrien anar reinvertits al mateix servei o en altres serveis que també ho necessiten,
i demanem al conseller Comín que rectifiqui que el nostre problema amb les empreses del transport sanitari és el seu problema, perquè acaba repercutint a tots els usuaris. Tanmateix, dir que al setembre s'està plantejant muntar una vaga a tot el sector, a nivell de Catalunya, perquè els treballadors del transport sanitari, des del 2012, tenen una reducció de les taules salarials d'un 3,6%, que l'administració ens va demanar i nosaltres vam accedir de bona fe quan hi havia crisis. La resta de sistema sanitari, podríem dir públic o concertat, ha recuperat aquests diners. Nosaltres som els únics del sistema sanitari, perquè així ens engloben en el món sanitari, que no hem recuperat el nostre poder adquisitiu que ens mereixem. Amb tot això, donar les gràcies a tots els que heu assistit, demanar que us sumeu a la lluita que d'aquí poc començarà i que comprengueu que és per millorar el nostre i el vostre futur dintre el transport sanitari. Moltes gràcies. Muy bien dicho. Ay, estoy de excursión. ¿Por qué digo? Moltes gràcies. A continuació, volem donar la benvinguda a Albano Dante, secretari general de Podem a Catalunya, i a Eulàlia Reguant, diputada de la CUP Crida Constituent. Seguim. Bé, bon vespre. Moltíssimes gràcies per estar aquí i per haver-nos convidat els dos. S'ha de dir que intentarem tenir una conversa, en tenim moltes al llarg del dia, la primera que és així una mica amb micro i que la conversa en el fons no està guionada, vull dir que la tindrem perquè creiem que l'hem de tenir, perquè creiem que és positiu tenir-la i perquè creiem que és necessari que compartim també públicament arguments, debats i que entre totes puguem construir. Jo crec que aquí sí que coincidim, puguem construir i ajudar a que a l'1 d'octubre hi hagi participació i totes puguem anar a votar, no? I que a partir d'aquí doncs, anem intercanviant idees i fem aquests debats que ens agradaria tenir-los més públicament i que sovint queden amagats, que és al voltant del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre, de com hi hem d'arribar i sobretot de què hi hem de votar i què ha de passar després. Però jo crec que abans de... No, jo volia fer una prèvia o una mica introduir, a part de donar tot el suport del món i una abraçada molt càlida a la gent del RIF, als lluitadors i lluitadores del RIF, que sobreviuen diàriament a una tirania com és la del Regne del Marroc, i agrair moltíssim també la dignitat dels treballadors del transport sanitari, que en aquest país i en aquest cas del transport sanitari de Catalunya, que dignifiquen també la lluita per uns drets laborals dignes i sobretot per un servei bàsic i essencial com acaba sent el transport sanitari i la sanitat pública en aquest país. Perquè en el fons no deixen de ser expressions de lluita que venen també, o que aquí les podríem, no, ubicar en l'inici i en l'esclat de la crisi econòmica del 2008, una crisi econòmica del 2008 que va contribuir en aquest aprofundiment del descrèdit i sobretot de la crisi política a l'estat espanyol i de l'estat espanyol, no? De les dues coses, on el vell sistema de partits es veia com s'esfondrava o veia com els valors que els havia sostingut anaven esfondrant-se i que d'aquí, no, vam sortir a les places a omplir-les en el 15M i vam sortir també als carrers els 11 de setembre a omplir-los i que d'aquí neix una mica
o surt i sorgeix aquest gran moviment en defensa d'un referèndum a l'autodeterminació, un referèndum que per algunes, no, ens ha de portar al sí a la construcció de la república, però que per moltes ens ha de portar a exercir un dret bàsic com és el dret a l'autodeterminació i el dret a decidir. I en aquest sentit jo sí que volia preguntar-li a l'Albano, doncs, davant de moltes de les posicions i dels debats que hi ha hagut actualment, no, per nosaltres i nosaltres com a CUP Crida Constituent defensem que l'1 d'octubre hi haurà un referèndum d'autodeterminació, d'altres parlen de mobilització i d'altres parlen de que no passarà res, però que sobretot ell també, que com a, jo crec, com a representant d'un partit polític que ha expressat com a mínim que l'1 d'octubre passarà alguna cosa aquí, que pugui explicar també ell què considera que passarà o que ha de passar, perquè podem discutir moltes coses, però que també pugui comentar una mica com veu ell, si és un referèndum d'autodeterminació, si és una mobilització, exactament què és. Què és? Molt bé, gràcies, Eulàlia. Gràcies a tothom per haver organitzat aquest acte, per haver-nos convidat com a organització. Jo aquests dies he estat mirant que hi ha hagut mitjans de comunicació que deia: ui, cuidao, los de Podemos van a un acte con los independentistas, no? Com si això hagués de ser una notícia o hagués de ser un daltabaix. I nosaltres diem: clar que hi anem, si justament nosaltres el que estem defensant és que la solució al que passa a Catalunya, sens dubte, passa per que la gent que independentment de que tinguem qüestions estratègiques diferents, puguem treballar junts per prendre partit amb les nostres diferències. Però abans que te respongui a la pregunta, que és molt bona, jo volia fer un parell de... Abans, com parlaven els companys del RIF, i ens deia: nostres, és que la gent no sap el que està passant a 2 hores d'avió. Però la gent sap perfectament, o bueno, perfectament, sap que alguna cosa passa a Caracas. Això té a veure amb els mitjans de comunicació que menteixen sobre el RIF, que menteixen sobre Caracas i que també menteixen sobre Catalunya. Perquè abans l'Eulàlia deia: bueno, nosaltres... veritat, i ho puc dir aquí que no se sent gaire gent, l'Eulàlia i jo fumem. I en el Parlament, doncs, hi ha un espai on els fumadors... És un espai molt transversal perquè va gent de tots els partits. I allà, doncs, fumem tots. I allà es produeixen debats superinteressants, moltes vegades molt més interessants que els que tenim en l'hemicicle, en el pis de dalt. Sempre i més que... interessants. Eh? Sempre més interessants. Sempre més interessants. Sí. I dic que són més interessants perquè moltes vegades aquests debats demostren que la realitat política i les posicions polítiques tenen molts punts de trobada, que no són tan monolítics com els mitjans de comunicació que ens parlen de Venezuela creure. I una altra cosa en relació a el que han dit els companys de les ambulàncies. Han dit: heu d'entendre, sabem que aquestes vagues poden afectar l'usuari. El que de veritat afectaria l'usuari seria que no féssiu vaga, així que moltes gràcies per fer vaga. I ara sí, no m'escapo. L'Aurella preguntava: bé, què passarà l'1 d'octubre? Alguns diuen que hi haurà un referèndum d'autodeterminació i alguns diuen que, bueno, que és una mobilització. Nosaltres som els que diem que és una mobilització. Vol dir això que li estem restant o menys tenint el poder rebel del que pot passar l'1 d'octubre? En absolut. Nosaltres ens agradaria, i crec que a la CUP i fins i tot al senyor Puigdemont li agradaria, que l'1 d'octubre la gent anés a votar després d'un procés on amb total normalitat poguéssim discutir què és millor, si el sí o el no. Però si ens hi fixem, el debat que tenim constantment no és sobre el sí i el no. El debat que tenim constantment és sobre si podem votar o no podem votar. És una pena, però és el debat que tenim. Doncs bé, en aquest debat nosaltres com a organització creiem i estem al costat de tots aquells que entenen que l'1 d'octubre
d'una manera o una altra, amb diferències estratègiques, hem d'anar a davant de les urnes, siguin aquestes les que siguin i surten d'on surtin, hem d'anar davant de les urnes i posar un vot, sigui el que sigui. Nosaltres entenem que si molta gent aquell diumenge s'aixeca pel matí i va a votar, jo crec que les coses no tornaran a ser el mateix. I segurament el dia 2 d'octubre el bloqueig continuarà, però segur que si els que creuen que és un referèndum, els que creuen que és una mobilització, els que voten pel sí o els que voten que no, van tots plegats a votar, sens dubte el 2 d'octubre aquest poble serà més autodeterminat. I crec que l'autodeterminació al final no la dona un paper que digui si és vinculant o no, sinó que aquell poble s'aixeca un diumenge pel matí i diu: senyors del Partit Popular, ens deixeu o no ens deixeu votar, nosaltres anirem a votar. I ja farem el que considerem oportú amb la nostra papeleta. Però crec que això que ens uneix, a gent que tenim òbvies diferències, crec que això és el que hem de cultivar i crec que aquest acte està cultivant això. I per tant, molt agraït d'aquest acte i aviam què continues preguntant. No, no, pots preguntar tu també. Jo també faré alguna pregunta, sí. No, però jo, o sigui, jo estic, o sigui, en part d'acord amb això, però si tu li dius mobilització, l'estàs devaluant. Mira, jo porto 10 anys mobilitzant-me per la sanitat, per les ambulàncies, i crec que són de les coses que amb més ganes he fet i que més passió he posat. Mobilització, i jo sé que tu també, és algo molt gran. De fet, estem tot el dia allà al Parlament dient que sense carrer no hi ha res. Sí, sí, no, però jo et diria, és a dir, jo crec que compartim una part de diagnosi, no, de la crisi de política a l'estat espanyol i de l'estat espanyol, d'aquest descrèdit o aquests valors que han sostingut durant anys la vella política i els vells partits, partits hereus del règim i del pacte del 78, i que en el fons és aquí, no? En aquest bocí, o sigui, en el Principat de Catalunya, on realment hi ha més suport que enlloc de forces del canvi, d'aquestes forces que volen, que són contràries al règim i que són per tant favorables a un canvi polític. I en el fons jo crec que podríem convenir, potser no, que a la resta de l'estat espanyol el règim s'està refent, malgrat que hi ha hagut algunes petites esperances de canvi, que en el fons el règim es refà a l'estat, que després d'unes eleccions del 2015 i unes eleccions del 2016 i una petita bafarada d'aire fresc en un primer moment, podríem discutir després sobre les cajites i tot això, que demostren ser molt, molt, molt règim, però que el règim s'està refent i que per tant l'única oportunitat també per la resta de pobles de l'estat de combatre el règim és que a Catalunya hi hagi un referèndum. I si parlem de referèndum, vol dir que és vinculant, perquè si no és vinculant no és un referèndum? Això per la següent pregunta. Però que... Això serà per la pregunta que et faré jo a tu. Vale. Doncs si convenim això, no? En el fons vol dir que l'única oportunitat o l'oportunitat que tenim més propera i més a prop és que aquí a Catalunya hi hagi un referèndum d'autodeterminació i que el poble català s'autodetermini en el sí, i que a partir d'aquí puguem construir després sí relacions fraternals amb la resta de pobles de l'Estat, però que sigui a partir del sí, a partir de la construcció d'una república, on molt probablement la construcció de la república coincidirem moltíssim en moltes coses. Sí, coincidirem en moltes coses. Per exemple, l'Eulàlia i jo estem a la Comissió de Salut, tot i que fumem, estem a la Comissió de Salut, i jo recordo poques vegades que haguem votat diferent a la Comissió de Salut. De fet, algunes vegades, quan tinc un dubte sobre quina decisió cal prendre, jo parlo amb l'Eulàlia, perquè... Per tant, les coincidències en aquesta república que hauria de sorgir d'un procés constituent, sens dubte, serien molt més grans entre la gent de Podem i de la CUP que entre la gent del PDeCAT. Això és una realitat, sí, sí, de la qual després podem parlar.
en relació a aquesta qüestió de l'oportunitat que s'obre. Perdó per autocitar-me, vaig escriure un article al Periódico de Catalunya dient que entre el 15M i l'1 d'octubre hi havia alguna mena de comunicació o havíem d'aconseguir que funcionés alguna mena de comunicació. Vaig rebre hòsties per tot arreu, per part d'uns quants del 15M i per part d'uns quants de l'1 d'octubre, perquè deien, els del 15M deien no, això no té res a veure, perquè això és una cosa del 3% i de Pujol. Bé, jo crec que aquí més o menys tots tenim clar que no és una cosa del 3% i de Pujol. Molts de l'1 d'octubre van dir, ja ens voleu robar la bandera. Però insisteixo en que hi ha una possibilitat de treballar plegats, perquè de fet ja treballàvem plegats en molts d'aquests espais. Nosaltres, Podem i Podemos, no som un partit independentista, no som un partit que tingui com a horitzó que Catalunya sigui una república independent de la resta de l'Estat. I això és el que defensem. Quin és el nostre horitzó? Doncs el nostre horitzó és aquest Estat que, igual que han demanat des del segle XVIII fins avui tanta gent, aquest Estat que reconegui, no un Estat que sigui plurinacional, perquè plurinacional ho és, la realitat és aquesta, però que reconegui aquesta plurinacionalitat, doncs aquest és el nostre horitzó. Però atenció, nosaltres creiem que aquest horitzó que tenim per tot l'Estat, sens dubte, serà impossible si la gent de Catalunya, com tantes altres vegades al llarg de la història, s'autodetermina. I quan dic s'autodetermina, no només dic declara la independència, dic s'autodetermina quan en la vaga de la canadenca diu, escolta'm, aquí o treballem 8 hores o la liem. Això va passar a Barcelona i finalment això es va extendre. Doncs no veiem incompatible aquest 1 d'octubre com a referèndum o com a mobilització, però la idea de que no acceptem que el Partit Popular ens mani què hem de fer i què no hem de fer, entenem que no és incompatible, com a mínim d'aquí a 1 d'octubre, no és incompatible amb poder treballar junts, i són dos projectes que poden caminar de la mà, sens dubte. Si la gent de Catalunya, perquè això també a vegades es barreja, diu, bueno, aquests de Podemos, fins el dia que governin ells i permetin un referèndum, poden passar moltes coses. Què voleu, que ens quedem de braços plegats fins que vosaltres governeu? Perquè és veritat que el règim, com tu deies, aguanta. Nosaltres no diem que la gent de Catalunya se quedi esperant a que nosaltres canviem aquell estat. Al contrari, és que si aquell estat canvia algun dia serà perquè, entre d'altres coses, la gent de Catalunya es mou. I quan diem mobilització estem dient que tenim posades esperances en que això serveixi per dir d'una vegada per totes que no es pot continuar sense escoltar a Catalunya. Després parlem de lo del vinculant o no vinculant, que també és un tema, però no sé si he respost una mica. Sí, jo crec que sí. Sí? Sí. No, però podem parlar del que vulguis també, sí. No? Però que jo crec que anem trobant, no?, punts de trobada que ja sabíem que els teníem. Però que sí que és cert que en algun moment en vaguetats, i tu després em pots retreure a mi coses, eh? No, però que és per nosaltres l'únic canvi efectiu en aquesta lògica de descomposar o d'empènyer per aquesta descomposició del sistema institucional i polític i econòmic que és pel que també volem construir una república, per fer aquest procés constituent on des de baix i col·lectivament puguem definir quin model econòmic o quin mercat de relacions, o sigui, marc de relacions laborals volem, entenent llavors també i incorporant tota la lògica de acceptem o no acceptem les subcontractacions, etc. No? Però que en aquesta voluntat d'empènyer cap a un procés constituent que canviï i tergiversi el sistema institucional, polític i econòmic que coneixem i que entenem que és caduc, l'única manera
ja no és només perquè el poble català s'autodetermini i per tant perquè l'1 d'octubre voti, sinó perquè l'1 d'octubre voti sí. I voti sí per construir efectivament en aquell moment una república amb un procés constituent des de baix. Perquè el sí també és contra les elites catalanes, és contra les espanyoles, contra... però és també contra les elites catalanes el sí. Uh-huh. I el sí també... Només cal llegir La Vanguardia. Exacte. Llegir La Vanguardia, recordar la caixa del Banc de Sabadell, etc. durant la campanya del 27 de setembre... Que volia fer un Podemos de dretes, el del Sabadell també. Sí, sí. Yeah. Vull dir que aquí tenim... Bueno, això del Podemos de dretes ho volies explicar millor tu, però vull dir que aquí tenim tota una part, no? I per tant és evident que l'única manera ara mateix de canviar l'estatus quo, de combatre contra l'estatus quo, de combatre contra aquest règim fruit de la transició i per tant hereu en certa manera del franquisme, passa perquè aquí construïm república catalana, i per construir república catalana només podem votar sí. Està bé. Està bé. No sé. Està bé. Tu consideres que votant, que jo et diré que l'1 d'octubre votem i hi hagi gent que voti sí i hi hagi gent que voti no, ja és també un embat contra el Partit Popular que no vol que passi res, però que crec que cal anar més enllà. Vale. Jo en un referèndum, que digui, mira, no, ja tenim un govern allà a Madrid que diu, escolta'm, els catalans han de decidir, han de votar, que votin el que considerin, i allò que votin es farà. Aquest no és l'escenari que tenim, però imaginem aquest escenari, que sembla que està lluny, ho reconec. I en aquest escenari crec que votaria que no. Per què? Perquè en el moment que això passés, en el moment que hi hagi un estat capaç de reconèixer que són els catalans els que han de decidir el seu futur, obligatòriament el no hauria de tenir una proposta. Hauria de dir, com va passar a Escòcia, no? A Escòcia van dir, ei, que els escocesos decideixin. I els que volien, els que tenien un projecte diferent a que Escòcia s'independissés, van estar obligats a dir, voteu que no perquè pues, si us quedeu amb nosaltres farem això, això, això i això. Aquest és el primer pas de l'autodeterminació. Lamentablement, insisteixo, lamentablement no és l'escenari que tenim. Fins i tot la gent del sí es queixa perquè no la deixen votar, però és que fixeu-vos, els que no tenim com a horitzó la independència és que tampoc ens deixen votar, perquè el no, avui, es podria interpretar com, bueno, aquests es volen quedar com està. I no és veritat, no volem quedar-nos com estem. Fixeu-vos, a vosaltres no ens deixen votar que sí, però és que a nosaltres no ens deixen votar que no, perquè no hi ha ni cap proposta. La proposta només neix el dia que hi hagi un estat que digui, ei, que voti, i allà podrem debatre, i seria preciós que puguem estar aquí debatint què és el bo del sí, que segur que té moltes coses bones, i què és el bo del no, que també en té. Però el problema està, i no és per menystenir el sí o el no, i tampoc és per no voler prendre partit, el problema està, i si no preguntem-li a tota la gent de la mesa del Parlament que està empurada, el problema està en que no es pot votar. I allà és on crec que podem fer. Però estem d'acord que quan un estat no garanteix drets a la ciutadania, és la ciutadania que s'autoorganitza i es rebel·la per garantir-se els seus propis drets? Sí. Vale, doncs tenim un estat que no ens deixa votar i és la ciutadania o la Generalitat en aquest cas qui s'organitza per garantir-se els seus propis drets, que és el dret a l'autodeterminació. Molt bé. Quan hem anat a manis junts. Sí. I juntes. Sí, sí. I crec que el 99,7% de les manis que hem anat sabíem que potser no canviaven les coses amb aquella mani, però oi que anàvem? Anàvem
era vinculant la mani, no era vinculant. He anat a moltes manis i no eren vinculants. I ja m'hagués agradat que el conseller Boi Ruiz hagués dit, escolta'm, si foteu 50.000 persones a la Via Laietana, deixo de tocar els pebrots. I això no passava. Però oi que anàvem, i anàvem plegats, i oi que feia mal a Boi Ruiz? Doncs això és el que reivindic. Ara, me deies lo de... Però oi que quan la ciutadania se li vulnerava el dret a l'accés a l'habitatge, s'autoorganitzava i volia que aturar un desnonament fos vinculant i que la persona es quedés a viure a casa, i quan es quedava a viure a casa se celebrava perquè era una victòria aconseguida per l'autoorganització i la... Doncs és això, és a dir, ens autoorganitzem per fer un referèndum i perquè i treballem perquè l'endemà, evidentment, fem efectiu el resultat. Que l'octubre votem no és el final, sinó és una eina més que tenim per arribar l'endemà a construir la república i, per tant, a fer efectius els resultats de l'octubre. Venim efectivament de fer coses que no es podien fer. No? Quan ve la poli a treure un tio de casa seu amb un ordre judicial, ficar-se davant i no deixar-se passar no es pot fer. I ho fèiem. I en el meu poble ens vam tancar 4 mesos al centre d'atenció primària i no es podia fer, i ho vam fer. I venia la poli i deia, marxeu, no marxem. Bueno. I tu em dius, doncs per això mateix nosaltres diem que l'1 d'octubre, malgrat que diguin que no es pot anar a votar, nosaltres creiem que cal anar a votar. En això ens trobem, és que insisteixo, ens seguim trobant. Ara, tu dius, bueno, vinculant, i aquí és les preguntes que ens hem fet en aquests debats que hem fet als cercles. Bé, molt bé, nosaltres diem anem a l'1 d'octubre i... Clar, hi ha una qüestió i vosaltres mateixos heu estat molt crítics amb això. El 27 de setembre, jo som diputats perquè vam fer campanya per les eleccions del 27 de setembre i ens van dir, o es deia, els que van guanyar les eleccions, ens van dir que als 18 mesos, tranquils que si tenim majoria parlamentària, als 18 mesos Catalunya serà independent. Això no va passar. I atenció, no vull fer servir el discurs de mira, ens han enganyat. Està clar que el que es proposava era molt complicat. I no ha pogut ser. Podríem dir, mira, assenyalar-se com el dit i no ho han aconseguit, o podem extreure lliçons. Clar, hi ha una qüestió, i te la vull preguntar, anem a votar, i amb això estem d'acord, el dia 2 d'octubre. Imaginem-nos que guanya el sí. Clar, és que a vegades quan sento segons quins discursos de ei, si guanya el sí serem independents i aquí pau i després glòria, em fa recordar quan me deien que als 18 mesos seríem independents i ja està. Aquest discurs existeix i aquest discurs jo crec que obvia una realitat, i és que el 2 d'octubre, sigui quin sigui el resultat, aquell mur que tenim davant continuarà estant. Nosaltres creiem que el que el pot fer trontollar és la gran participació. Però és que el 2 d'octubre aquest mur estarà. I a mi em fa una mica de preocupació que ve en aquest discurs de que tranquils, que no passarà res i tal. Per què? Perquè vosaltres, que heu defensat tant el poder del carrer, saps que hi ha discursos d'aquests que el que volen... Ei, tranquils, això està fet. I això no és veritat. I crec que això... Aquí també ens podem trobar. Amb això estic molt d'acord. I jo quan nosaltres parlem de vinculant, assumim que l'1 d'octubre s'han d'omplir urnes. Clar, què passarà quan? L'1 d'octubre s'han d'omplir carrers, també. Que el resultat l'hem de... O sigui, hem de guanyar el sí i hem de fer valdre el resultat. I fer valdre el resultat no és només sinó és defensar-lo, és continuar mobilitzant-nos per fer efectiu el resultat. I això és evident. I el dia 2, imagina't que guanya el Montoro i fa...
3. Sí, i el, sí, sí. El 20. Però aquí hi ha un element que és l'essència, és a dir, tu pots fer valdre el resultat a través de mobilització, de seguir defensant i de que la ciutadania es cregui que allò que ha votat té uns efectes i que per tant defensi aquells efectes, però perquè hem arribat fins a l'1 d'octubre amb legitimitat. Perquè en allò que deia abans de la capacitat que tenim nosaltres quan se'ns neguen drets d'autoorganitzar-nos per defensar-los, són drets que tenim i que per tant són drets legítims. I nosaltres ens organitzem per arribar al dia 1 i arribem amb legitimitat i es tracta de que l'1 hi hagi molta participació per nosaltres, que guanyi el sí, però que continuem treballant, que l'1 no s'acaba, que l'1 continua, i que continua a fer efectiu el resultat, i que fer efectiu el resultat vol dir mobilitzar-se, emplaçar-se, a tenir els debats necessaris per construir la república, però també, si cal, al carrer, defensar que el dia 1 va sortir sí a la República Catalana i que, per tant, que el dia 1 va sortir sí a canviar l'estatus quo d'aquest país i, per tant, de la resta de l'Estat també. Tu veus molt... Tu veus molt incompatible la idea aquesta de... aquesta que es defensa del sí amb la idea... De... Perquè fixeu-vos, clar, nosaltres quan diem s'ha de participar, i això no ho dic jo perquè m'ho hagi inventat, vull dir, hem fet uns debats, els cercles, li hem donat moltes voltes, debat complicat, perquè, bueno, jo sempre explico aquesta història. Hi ha un senyor que diu, jo mai votaré que sí a una Catalunya independent. I jo mai tindré una estelada, jo mai, mai, mai de res. I, però jo el diumenge al matí de l'1 d'octubre, si hi ha urnes, m'aixeco i vaig a votar. Perquè a mi el Partit Popular no em diu el que he de fer i no he de fer. Sembla un eslògan, però és que crec que això... aquesta capacitat de defensar conjuntament això fins a l'1 d'octubre és molt important. I atenció, aquesta gran mobilització per nosaltres, amb milions de vots, independentment del resultat, el dia 2 caldrà defensar-ho, perquè imagina't que guanya el sí, Montoro no es quedarà ja tan tranquil. Ja el coneixem a Montoro, ja el coneixem a Soraya Sáenz de Santa Maria. No es quedaran tan tranquils, haurem de lluitar. I jo crec que independentment del resultat, haurem de lluitar perquè s'escolti el que ha dit i el que diu la gent a Catalunya. I a mi em fa l'efecte, i no em vull avançar, però em fa l'efecte de que hi haurà més gent, és a dir, aquesta defensa que s'haurà de fer, tu dius dels resultats, nosaltres diem del dret a autodeterminació i d'expressió, el que sigui, però aquesta defensa, sens dubte, se farà o s'ha de fer amb gent que venim de defensar les coses al carrer. Sí, sí. I molt probablement ens trobem defensant coses al carrer després de l'1 d'octubre, que segons qui, que ara parla molt, doncs potser el 3 d'octubre no està tan al carrer, perquè això també ho sabem. I per això ahir estàvem en un acte que hi havia en Tardà, la Gabriela Serra, en Nuet i jo. Dèiem, ei, cuidao, això que tenim aquí és un tresor. Sí. Jo crec, i et pregunto, creus que és molt terrible que els cercles de Podem reunits arreu del territori hagin dit, oye, anem, però com a mobilització, creus que és tan terrible? Perquè molta gent es pensava, mira, aquests dels cercles de Podem són... Hi ha aquesta percepció, moltes vegades, no?, des dels mitjans de comunicació. Ui, aquests no volen... Ostres, més d'un 60% dels cercles de Podem, de la gent que va participar, més de 1.000 persones, van dir hem d'anar a participar l'1 d'octubre, quan els mitjans de comunicació moltes vegades volen amagar aquesta realitat. O sigui, això jo crec que enriqueix. Jo insisteixo, que potser és una mica un rotllo que, hòstia, estos de Podem diuen que és una mobilització, però jo crec i estic convençut que serveix també per aquest objectiu que és prendre partit. No, però si jo et diré que com a Podem heu estat, podria dir valents, però crec que no és això, heu estat els més coherents de la suposició
defensar l'esquerra transformadora que existeix en aquest país, que segueix defensant l'estatus quo per por a perdre la cadira. I això jo crec que l'esquerra independentista i el moviment independentista sobiranista i sobretot el moviment que defensa poder exercir els seus drets ho ha de reconèixer i ho reconeixerà. Pots fer alguna pregunta sobre això? O... de l'esquerra transformadora que busca mantenir la cadira o de què exactament? Jo aquí crec que heu estat els més coherents perquè forma part d'una lògica d'esquerra, si no diria el contrari, eh? Vull dir que no tinc cap mena de problema, però... No, ho dic per allò de les cajitas que deies i tot això. Bueno, clar, podríem comentar, no?, algunes de les coses que surten ja no només aquí, sinó la resta de l'estat, de gent que ha anat evolucionant també al llarg de la... de la setmana. Sí, que evoluciona al llarg de la setmana o que parla de... o que intenta ridiculitzar processos de... processos col·lectius de defensa de drets que entenc que originalment eren els que conformaven l'ideari polític de certes forces, no? I que en el fons acaben sent espais polítics que d'alguna manera compartiu vosaltres. I llavors aquí jo no sé com això encaixa o com es viu. Jo, bueno, jo m'imagino que es viu... O sigui, aquí tothom sap que jo sóc d'un grup parlamentari heterogeni, no? Són contradiccions, és un grup parlamentari... Bueno, home, sí, sí. Qui... no han patit contradiccions en aquests últims dos anys, tant tu com jo? Totes les del món. Hem patit moltes contradiccions. No, en relació amb les cajitas... Ahir m'ho va preguntar un periodista i diu, hòstia, això de les cajitas... Jo quan vaig sentir lo de les cajitas va dir, hòstia, perquè en Echenique fa moltes bromes i fa, no? I a vegades quan la cosa és així una mica xunguilla fa una broma i en fa moltes. Bueno, això és com tot, quan fas moltes coses una vegada tens més risc de fer-la malament una vegada. I si expliques molts acudits, a vegades un acudit te surt molt malament. I el divendres passat parlàvem amb l'Echenique i dic, hòstia, això de les cajetes no m'ha quedat molt bé, no? I digo, no. Però no me preguntaves això, lo de les contradiccions, el grup parlamentari, bueno, és igual. Vale. No, jo crec que, com a mínim, crec que comença a ser hora d'anar acabant. Ah, sí? Sí, crec que sí. Que tindrem més espais per debatre i compartir, que tenim clar els dos que l'1 d'octubre passaran coses, que passaran coses que hem de seguir treballant i defensant i mobilitzant-nos perquè passin l'1 d'octubre i perquè l'endemà hi hagi conseqüències del que passi l'1 d'octubre. N'hi haurà. I que això té a veure també amb implicar-se, comprometre's i treballar, i per tant que té a veure amb prendre partit, no? I que per tant té a veure amb viure una mica la vida. Sí? M'apunto. Vale. Podríem seguir una bona estona, eh? Perquè ara se m'estan acudint algunes, però bueno, sí. Bueno, moltes gràcies per la invitació i... Gràcies a Albano i a totes les que heu participat en aquest acte. Per acabar l'acte, tornem a convidar Issy One Band abans, però volem recordar-vos la importància d'estar organitzades també des dels municipis i recordar-vos i explicar-vos que a Figueres cada dimarts ens reunim per preparar la campanya de defensa del referèndum, la campanya del sí, perquè viure vol dir prendre partit. Moltes gràcies a tothom.
Gràcies. Chanson en espagnol, ok, et berbère.